Ai. La volta al món a peu, dia 9. D'aquí poc ja no podré fer-ho, això. Molt bona nit, he passat aquí una estona de vent, però res, briseta, i després ara pel matí, cafè, uns dolços que em van portar ahir els seguidors, molt amables, molt bons, recollir i caminar cap allà, cap a França. Creuem la frontera avui. Ara mateix són 8:45 i no tinc fred. Només porto una capa. Això vol dir que probablement sigui un dia calorós. Vinga, tinc ganes, som-hi! Vull aprofitar de gravar aquesta estona al màxim possible perquè amb aquesta llum és brutal. Llançar de fons allà. Us he de dir que ahir vaig tenir un moment màgic. Havia acabat d'editar el vídeo i de cop i volta doncs, estava allà a una zona on tenia una mica més de cobertura per anar pujant i veig al fons, al mar, el que esteu veient allà, veig la lluna, que comença a sortir del mar, de color taronja, vermella, després groga. Uau! Top 10, top 20 coses més maques que he vist mai. Clar, trec la càmera per intentar-ho gravar, però no, perquè de nit és com molt difícil captar aquest tipus de coses, no? Encara que sigui el modo nit, el modo especial per fer fotos de les estrelles, és igual. He fet una foto que més o menys capta el moment, però no. I en aquell moment vaig fer una reflexió, que ara sonarà una mica filosofia barata, però bueno, de tant en quant ja m'ho permetreu. Que és, bé, no necessàriament tots els moments macos s'han de compartir amb vosaltres. Hi ha algunes coses que me les he de quedar per mi. Cosa lògica, però bé, jo intentava sempre ensenyar-vos-ho tot, no? Algunes cosetes han de quedar per l'interior del viatge i potser per explicar. Em trobo ara mateix al GR11. Jo he vingut d'allà, el GR11 creu per aquí i després continuem cap allà. O sigui, en cap moment l'agafaré. Però sí, aquest és el moment que dius, vale, la baixada a llançar ja cap aquí. Bé, hi ha diversos itineraris del GR11. He de dir que jo no vaig fer aquest tram perquè jo vaig fer la Transpirinenca, és a dir, jo vaig creuar els Pirineus per on a mi em va semblar. No vaig seguir el camí oficial del GR11, però sí, passa per aquí. Doncs he decidit anar per aquí i no per la costa, doncs per variar una mica, no? Que porto tots els dies caminant per la costa. I no m'estic empenedint gens, m'està encantant. Mireu aquestes vistes d'aquí, de la zona d'allà crec que hi ha Colera, Portbou serà més enllà que encara no ho veiem. Genial, tu. Qui s'ho podia esperar que en un paisatge com aquest, amb un erm com aquest, en un secarral, hi hagués aquí una font d'aigua? Jo havia carregat un munt d'aigua, bueno, tot, 2 litres i pico. Bé, no estan 2 litres i pico, però tampoc estic bevent molt. Perquè pensava que no me'n trobaria i aquí em podria veure, però bueno, ara ja porto un litre a sobre que m'hauria de servir fins a Banyuls. Aquí tenim un mapa de les zones una mica protegides d'aquesta àrea. Mireu, abans d'ahir vaig dormir per aquí, és a dir, fora del límit de la zona de protecció, més o menys per aquí, el camp de pomers aquell. I avui, llançar ho tenim aquí, jo he dormit com a la dreta d'aquesta línia verda, més o menys, aquí que no hi ha... No diu res de prohibicions ni res. No, tranquil·la, no m'estic passant. Està ple de vaques, això. No m'ho esperava aquí. Mira, el vedell. Fiu, baixada molt empinada fins al poble mig abandonat de Molinars. No 100% abandonat, perquè ara he vist que hi ha unes plaques solars i tal. Potser algú ja ha tornat a viure. Un lloc ben estrany i ben curiós, molt de compte. Ara m'agradaria tenir els pals de trekking. Bé, a veure, he de baixar aquest pont d'allà i la vaga aquesta està al mig. A veure si s'aparta. T'apartes? Sisplau. S'il vous plaît. No sé, aquí ja estem prop de la frontera. Mira, molt bé, s'il vous plaît funciona. Merci beaucoup, practicant el meu francès, que em caldrà.
parlo molt poc francès, o sigui, quasi res. Mira, l'altre també. Vale, perfecte, tu. Muntanya de Colera. Doncs baixem ràpidament. Ja està. Ja us deixo tranquil·lit. Ara toca pujada. Última pujada ja fins a la frontera, crec. Aprofitar una mica l'ombra perquè el sol fot calor, Jo aniria amb màniga curta ara mateix. No imagino com pot ser aquí a l'agost. Aquest seria el típic camí que estaria embardissat i seria quasi impossible de passar. Però algú ha vingut amb alguna desbrossadora a mantenir el camí. Es nota, perquè es nota. Molt bé, moltes gràcies a la persona o a les persones que mantenen els camins. Per cert, són les 11 i a les 11:50 he quedat amb Ràdio 4 per entrar en directe a un programa de ràdio. I, ostres, no sé si em donarà temps perquè ara mateix aquí no tinc cobertura. I Alcoi, que és on en principi potser podria agafar cobertura, està a 4 quilòmetres i 400 de desnivell positiu. No sé si em donarà temps. Crec que no. M'està costant la pujadeta, Us ho admeto. No em faré el fort ni el dur. M'està costant bastant. No estic acostumat a portar tant de pes. Que tampoc és que porti tant, però clar, comparat a l'estiu, sí. Darrere meu, Portbou. Queda 1 quilòmetre per la frontera. Bueno, una mica més, però por ahí. Ja la part més dura de la pujada, en principi ja està. Déu-n'hi duret, Portbou, tu, mai havia estat aquí. Val, doncs ho he aconseguit. Aquell d'allà és el col de Rompissà, frontera amb França, i tinc cobertura i he aconseguit. Ara trucaré des de Ràdio 4. Vistes des d'aquí, increïbles. Doncs molt bé, tu, Ràdio 4. Mira, he fet moltes entrevistes als mitjans de comunicació aquestes setmanes i aquesta ha sigut de les millors, perquè ha sigut així distesa. Hi havia el Pau de Pons, que és com un cantant així de conya, que ho fa molt bé. Val, vinga, va, creuem ja la frontera. Moltes ganes. Aquesta tanca marca la frontera entre Catalunya i França, entre l'Empordà i el Rosselló. Amb aquest pas comença l'aventura. Si la volta al món a peu fos un videojoc, podríem dir que m'he passat el tutorial. Quina baixadeta. Bueno, un altre cop, agraïment absolut a les persones que estan mantenint aquest camí, perquè si no seria super impossible. Vistes claríssimes de Banyuls de la Marenda, que és el nom en català d'aquesta població. En francès es diu Banyuls-sur-le-Mer. Pels que sou muntanyers autèntics, aquesta ciutat és on acaba l'ARP, l'Alta Ruta Pirenaica, que és una de les 3 rutes que serveixen per creuar els Pirineus. Per cert, avui és dilluns 8 de desembre, no ho he dit. Us vaig dir que ho diria al principi de cada vídeo i crec que em costarà acostumar-me, però ho intentaré. Avui és festiu a Catalunya, però no és festiu aquí a França. De fet, acabo de passar per una escola que estan jugant. Bé, m'estan esperant. Es veu que en el bar aquest hi ha diverses taules de catalans i tots em coneixen. Què tal? Què tal, tio? Quin crac estàs fent? Bastant rebentat. Normal, home. Hola, com estàs, Teo? Enric. Voleu sortir el vídeo o us fa vergonya? Sí, no, podem... Sí? No hi ha problema. Hola, què tal? Bueno, estem una mica contra llum, però... T'has rebentat, no? Sí, perquè primer dia de muntanya... Uau. Buah, i amb aquesta motxilla costa, Vinga, va. Ens sentem, no? Vinga, sí, som-hi. seu. Molt bé, doncs ja estem amb el Daniel. Bueno, hem estat una estona bastant llarga perquè estava cansat. Avui m'ha matat bastant al matí i hem estat dinant una hamburguesa molt bona,
És l'únic que està obert, literalment l'únic restaurant que està obert. I després hem fet una volta per aquí pel passeig que s'ha portat ell la motxilla i diu que li passava bastant. També molt maco el seu fill, el Teo, tot bé. A part de dinar, hem comentat alguna proposta de col·laboració. Què us semblaria merchandising de la Volta al Món a peu? Com sempre, opcional, no?, de comprar cadascú qui vulgui. Samarretes, gorres, no ho sé. Què opineu? Us estaria guai o no cal? Molt bé, ara la part important del dia. On dormo? És relativament d'hora encara, són les 4:10 de la tarda, però hi ha un tema que és que es veu, he estat en contacte amb una seguidora que m'ha donat alguns consells per França i es veu que aquesta seguidora, que no diré el nom per si acas, per si no volia sortir, doncs ella ha fet molt de cicloturisme per França i es veu que hi ha una cosa que són els càmpings municipals, que es veu que estan superbé i molt bé de preu. I en principi estan oberts tot l'any i a vegades quan no hi ha ningú simplement vas, acampes o el que sigui i pagues pel matí. No ho sé. A veure, jo sincerament avui podria acampar tranquil·lament i en tinc ganes. Acampada lliure, vull dir, per la muntanya. Però, mira, ho provaré avui, el càmping municipal, a veure si val la pena, per ja futures jornades, i és on m'estic dirigint ara, al càmping municipal de Banyuls, a veure si està obert. Vaja, comencem malament. El càmping està tancat. Correcte, està tancat des del dia 19 de novembre. I he parlat amb una persona, Doncs res, tocarà buscar un lloc per acampar. Bueno, el bo és que encara queda una hora i pico de sol, jo crec que ens en sortirem. Val, estava mirant el mapa i he trobat una muntanya de 56 metres que es diu Els Culers. Els Culers de Culer, de Barça. I està literalment a 1 quilòmetre, cap allà. Sembla que hi ha pins, és com plana, jo crec que podem acampar bé. Bona tarda. Bé, en fi, coses que passen quan fas la volta amb una peu, no? M'estic aprovant aquí, a la muntanya aquesta que us he dit, i veig que hi ha com tanques al costat, no? I com alguna grangeta petita així, dic... I de cop i volta entra una dona. Dic, perfecte, perfecte. Preguntem. Vull dir, al final és millor preguntar. Escolta, tal, parles català? No parlava català. Diu una mica d'espanyol i em sorprèn amb un anglès. I em sorprèn amb un anglès que dic, ostres. Molt bé, llavors bé, ens hem comunicat en anglès sorprenentment. I li dic, escolta, que soc randoner, perquè alguna cosa d'en francès sé. Randoner és com caminant o excursionista. I em diu, què estàs fent al GR10? I dic, has fet la pregunta adequada. I aquí us volia explicar una cosa, que és que, clar, jo, per començar, no sé com es diu la volta al món a peu en francès. I en segon lloc, quan tu dius que estàs fent la volta al món a peu, pot ser un concepte abstracte, és a dir, la gent pot pensar que estàs dient que estàs simplement anant pel món caminant, no? No la volta al món literal al peu, com estic fent jo. Llavors, jo així ho vaig pensar abans de sortir, vaig dir, quan algú em pregunti, primera vegada que m'ho pregunten en aquest viatge, quan algú em pregunti, què els hi dic? Doncs mira, el que he pensat és que els hi diré que estic caminant fins a Istanbul. I quan estigui després d'Istanbul els diré que estaré caminant fins a Singapur. Doncs això li dic, que estic caminant fins a Istanbul. I diu, ostres, Istanbul? Vull dir, es queda sorpresa, cosa que, punt positiu. I dic, clar, jo volia acampar aquí, què et sembla, tal... I em diu, sí, podries acampar aquí i tal, si no fas foc. I jo, no faré foc. Perquè, clar, tenim por de tal, llavors, bueno, perfecte, aquí, perquè diu, bueno, doncs mira, aquí són diversos veïns, i diu, mira, trucaré al veí, li diré que tu estàs aquí, perquè així s'enteri, perquè entre nosaltres parlem, perquè tenim por dels focs, etc. Llavors la dona, que per cert es diu Valérie, m'ha portat fins aquí, i bé, en fi, hi havia diversos llocs, i aquí és una finca que no és seva, però bueno, en fi, m'ha dit que aquí la gent, o ells, la família aquesta, un lloc una mica secret, no es puc dir on és, una mica secret, no us diré la ubicació exacta, perquè m'ho ha demanat, bàsicament, llavors, respecte. Molt bé, avui, poca cosa. Avui, ostres, no ho he vist, però 20 i pocs quilòmetres. Clar, avui ha costat molt pel matí, O sigui, avui m'ha agradat molt. De vistes ha sigut un dia molt diferent, però és veritat que ha sigut durillo. He vist la platja, he vist una zona bastant seca ral, tots els pins, molt bé, les vaques...
I després per la tarda ha sigut bàsicament estar dinant aquí, anar a fer una volta i ja pujar fins aquí. I avui m'alegro haver acabat tant d'hora, són les 17 i 11, o sigui que avui tindré més temps. Doncs això, 20 i pocs quilòmetres i desnivell sí que ho veuré en pantalla, però no sé si han sigut 800? Va, no sé, no ho tinc clar, però pot ser. Vull dir que, a veure, tampoc és una exageració, però Déu-n'hi-do. Cafès, un pel matí, el que m'he fet jo. Refrescos cap, 2 cerveses. Avui també m'he portat malament i he pet 2 cerveses, no ho feu, nois. Persones amb les que he parlat, 3, el Teo, el Dani i la Valerie. I diners que m'he gastat, res, perquè el Daniel m'ha convidat. Així que, perfecte. Moltes gràcies. Entrada bastant plàcida, de moment, a França. Demà encara continuo per el Rosselló i ja demà passat deixem la Catalunya Nord. Fins demà.